La Fira Tapa 2015 serà el primer plat del menú d'activitats que el Gremi d'Hostaleria de Viladecans ha organitzat per aquest mes. Divendres tindrà lloc la 5a Fira Tapa de Viladecans al Parc de la Marina i en aquest espai el que nosaltres farem és donar cabuda al voltant de 1.000 visitants, 1.000 persones que podran gaudir de diferents tapes elaborades doncs, a la ciutat de Viladecans per establiments de Viladecans a través d'un forfet que val 12 euros i que els hi permet tastar 5 tapes, 2 postres, cafè i 3 begudes. Bé, d'aquesta manera poden tindre una introducció del que serà la ruta de la tapa de Viladecans que començarà dissabte. Fins al 31 de maig, 22 establiments de la ciutat oferiran una beguda més tapa elaborada amb productes de proximitat per 3 euros. La filosofia per part del Gremi i a través de la ruta i a través de Fira Tapa és que els diferents establiments de la nostra ciutat utilitzin producte de proximitat, utilitzin aquells productes que tenen el seu abast, que són elaborats per als nostres agricultors o bé per empreses del nostre entorn que d'alguna manera generen riquesa dintre del territori. A més, el Gremi d'Hostaleria tornarà a estar present a la Fira de Sant Isidre amb l'espai gastronòmic on es podrà aprendre a cuinar amb flors i receptes amb fideus.